en el capítol anterior... Pero después de las elecciones... Ay. Todo esto va a cambiar. Ay. No tendréis tantos subsidios y tendréis que trabajar. Costa menys donar-se de baixa de l'ADSL que no pas que Esquerra prengui un acord per unanimitat. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Es que estoy haciendo un repaso de mis años de gobierno. Sí. Y tengo algo que me reconcome, ¿sabes? Carme, ¿he hecho algo mal durante estos años? No, José, no. ¿Seguro? Te juro que no. President Obama, què passa, crac? Bon dia, senyor Fuentes. Pots dir-me vos. Al costat més humà, sens dubte, del Premi Nobel de la Pau, que va matar Bin Laden i que, quan pugui, es petarà en Gaddafi. Que jo no he dit això! Excels, extraordinari, increïble, mega rufalingolengo. Ai, m'he tallat amb el foli. Oi, és veritat, et surt sang. Sempre m'ha fet il·lusió pronunciar aquesta frase. Hi ha algun metge a la sala? No está buena ni nada esta piruleta, joder. Pues a mí me sabía lana, joder. ¿Quieres una Morgan Freeman? Oh, que no soy Morgan Freeman. Soy Kofi Annan. M'imagino que està en el cas de la Conferència per la Pau. Hem demanat al govern que accepti el diàleg, però vostès hauran d'entregar les armes. Verá, que eso no será posible. ¿Per jo? Sí, sí, lo haremos, pero algún día. ¿Y per què no fer-ho ja? Mire, pues porque... díselo tú. Al igual. Excuse me. ¿Algún problema? No, nada. No es que no queramos entregar las armas. Es que lo que pasa es que las hemos perdido. ¿What? Es que tenemos tantos escondites y tan escondidos que al final pasa lo que pasa. Wait a minute. ¿No pueden desarmarse porque no saben on han amagat las armas? Oh, shit. ¿Cuánto fa que no las troben? ¿Usted se acuerda de cuando anunciamos el alto el fuego permanente? Yes. Pues fue por eso. Vamos a ver, si este fuese más ordenado, que lo deja todo por ahí tirado. La culpa es tuya, que las guardaste también, que ahora no sabemos ni dónde están. O sea, encima la culpa es mía. Pues claro que sí. No puedes ir por ahí permitiendo a la gente saber. Cuidadito. Sisplau, facin memòria. On les van amagar per última vegada? Pues, concretamente, me parece que en Guipúzcoa. Oh, yes. Pensin. Oh, pensar, dice, como si fuera tan fácil. Vamos a ver, armas, ¿no? Armas... ¡Coño! ¡En el armario! ¡Armas, armario! ¡Si es que es de lógica! ¡Ay, mira, pero si están aquí! ¡No! Yes! Morgan, perfecta! Ara facin un vídeo anunciant l'entrega de les armes. Muy bien. Jo marxo pitant. Haig d'anar a posar pau al plató de la Nòria. Vinga, agur, Kofi. Agur. Anda, que ya te vale. Vinga, saca la cámara que vamos a anunciar que lo dejamos. Venga, pues. Oye, ¿y dónde está la cámara? ¡Kofi! We got bored with Margaret or Freeman. Roderick, drink around the door of data. What did you do? We were going at Max Bola Nui Gaza. Ens acompanya Francesc Homs, un home excels, brutal, extraordinari, hipotangiglobori. Escolti'm una cosa, senyor Homs, la paga de Nadal, què? Miri, Basté, en època de crisi l'administració s'ha d'estrenyir el cinturó. Així que no hi haurà paga de Nadal per als funcionaris. Oh! Em sap molt greu pels companys de la ràdio pública. I atenció, perquè tenim notícia d'última hora. Una notícia excel·lent, sensacional, excelsa, brutal. Una dona té un gat que canta el virulai. Canta el virulai. El virulai.
què en deia? Res. Que la supressió de la paga extra és definitiva i, cregui'm, res no la canviarà. Manning. President. Però és que el masculí m'ha dit... Que no, home, que no, president, que no et cremarà la casa. Bé, ja pensaré alguna solució. Al matí de Catalunya Ràdio analitzem el moment que travessen les finances del govern amb el seu portaveu, Francesc Homs. Què passa, crac? Exacte, crac, que és el que farem ben aviat. Miri, Fuentes, els funcionaris sí que tindran la paga de Nadal. Concretament, la d'en Joaquim Nadal. Total, els societes no saben què fer-ne de tants diners. Només digui'm una cosa. Si em poso així, m'assemblo més al Brus. Oh! Manning. Hombre, Quim Nadal, què t'expliques? Sí, lògicament. Ah, vaja, que no et vols quedar sense la teva paga. Que insolidari. Què m'està dient, senyor Homs? Per favor, és excels. Increïble, brutal, insòlid, interfasticolomètric. Així de clar, Basté. A prendre pel cul el Nadal. Se suprimeix la festa i ni pagues ni mandangues. Però aleshores, qui em portarà el iPhone 4S que he demanat als Reis? Manning. Una trucada al papa? No, me la passis ara. Digues-li que vindré diumenge, sí. Que li digui a la mama que faci macarrons. Ah, que és el papa de Roma. Passa-me'l. Santedat. És una festa tradicional i religiosa. Esclar. D'acord. Però vostè faci macarrons, que vindré diumenge. Sí. Perfecte. Adéu. Nen, porta'm el Fuentes. Per tant, tindrem una festa tradicional i religiosa com cada any, però serà el Ramadà, que surt més barata. No hi ha regals i, a sobre, la gent no menja. Perfecte. Molt bé, crac! Així només serà qüestió de cantar cap a la Meca. Born in the Ramadan, I was born in the Ramadan. Acompanyi, moms! Born in the Ramadan, I was born in the Ramadan. Una decisió genial. Excel·lent, excelsa, digna de Pep Guardiola. Però una darrera pregunta, senyor Homs. Puc escriure una carta a Mahoma demanant-li un iPhone 4S? He trucat al 679-465-89. En aquest moment no puc atendre'l. Deixi el missatge després del crit. Quico! Quico, estàs aquí? Hòstia, l'Homs, no? Trobo que Marcel Portaveu porta poc la veu, eh? És que no me l'agafa, tu, no ho sé. És igual. Comencem sense ell. Boi, l'Artur està molt emprenyat amb tu! Sí, les retallades de sanitat no funcionen. La gent està descontenta, els metges cada cop estan més crispats i tu... ets el conseller menys valorat. Això vol dir que m'acomiadareu. Tranquil, el teu càrrec està assegurat. Més que res perquè l'hem ofert unes 200 persones i ningú no l'accepta. Perquè... què passa? Què és això? Però què és això? Però què està passant? Ja ens estem molt indignats. No ho sé. Que... Un moment, calleu! Hi ha algú que us representi, colla de replegats? A veure, anem a veure un moment. El moviment d'indignats no té porta en veu. Molt bé. Però abans que prengui la paraula algú que vagi fumat, preferim parlar amb vostè, que almenys té una edat. Un moment, Durant, tranquil. Escolti, d'acord que protestin contra el govern. Jo també ho vaig fer, quan me'n vaig quedar fora. Però ara, podríem acabar el gag que els espectadors volen veure al Polònia? Aquest és el problema. El Polònia està ajudant i contribuint a les desigualtats del planeta. D'acord? Ara ho explicaré, ja veureu. Assemblea, sisplau. Assemblea! De fet, és molt fàcil. És a dir, el Polònia està provocant entre 700.000 i 1 milió de riures cada setmana. Això són molts riures. Què passa? Això fa que les famílies a les cases de vegades no sentin la tele i hagin de pujar el volum del televisor. Això gasta piles. I la gent, per treure les piles, el que fa és treure-les amb les ungles i moltes vegades se les trec. Aquestes ungles on van? Al lavabo. I del lavabo on van a parar? Doncs van a parar al mar. Què és el que està passant? Doncs que aquestes ungles es claven en els peixos que al final acaben morint. I això afecta a la pesca, per exemple, d'un pobre pescador senegalès
que no pot ajudar la seva família a mantenir-la. Però escolti'm una cosa. Escolta, xato, si vols parlar, el que has de fer és demanar torn. Això és el que has de fer. Alguna pregunta? No? Aquí. No? Aquí, aquí. Cap pregunta? Aquí. Sí, tu, digui. Sí. O sigui, les ungles dels lavabos catalans van a parar al Senegal. Hòstia, em sembla que m'he perdut alguna cosa, no? Jo també m'he perdut, perquè aquest nano amb el diàbolo m'està despistant. Escolta, nen, vols parar d'una vegada, que estem arreglant el món aquí? Adéu-vos, guard! Compte que podria ser un mosso infiltrat, aquell d'allà. Vosaltres, conya de conyosos, us dono 10 segons per desallotjar la plaça. O això serà el vostre Pearl Harbor. Perdoni, però això ja ho veurem. Em desafies? Perdoni, però jo també tinc una arma. L'olivera de la Pau. L'olivera de l'Oliveres! L'olivera de l'Oliveres! Algun dia m'agradaria trobar-me amb tu, cara a cara, sense armes. Quan vulgui. Soc especialista en capoeira. Està bé. Però ens tornarem a veure les cares. Marxem. Au, va, va, va. Marxem d'aquí, nois. S'ha acabat el broc. Au, vinga, va. Anem passant. Moltes gràcies. Aquest document no representa aquest document. Molt bé, gràcies, molt bé. Ni se t'acudeixi fer-me una trena a la barba, eh? Au, va, nena, que ja et conec. Vinga. Aquest document no No en tinc res. Va, tornem al gag, tornem al gag, tornem al gag, per favor. Tu estaves aquí, tu estaves aquí. Passa. Som-hi? Va. Boi, l'Artur està molt emprenyat amb tu. Sí, les retallades en sanitat no funcionen. La gent està descontenta, els metges estan cada cop més crispats. I tu ets el conseller menys valorat. Això vol dir que m'acomiadareu. Tranquil, el teu càrrec està assegurat. Sí, perquè l'hem ofert a unes 200 persones i ningú no l'accepta. Però tranquil, perquè et volem ajudar. A mi i a l'Oriol, bé, bàsicament a mi, se'ns ha acudit una idea per solucionar el tema de la sanitat per sempre més. Oriol, posa el vídeo. T'afecta les retallades en sanitat? Estàs cansat de les llargues llistes d'espera? Per què esperar si tens un metge a casa? Us presentem el kit House Doctor. Que és com el Doctor House, però a l'inrevés. El kit House Doctor trobaràs tot el que necessites per operar-te tu mateix i els teus éssers estimats. Uau! Estetoscopi per comprovar el ritme cardíac. Bisturí per obrir. I clau Allen per... perquè serveix per tot. I un vestit d'infermera per si després vols jugar... a metges! Òrgans de primera qualitat, amb ADN català per fer transplantaments. I pròtesis de maluc pels més grans de la casa. Nyigui, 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 nyigui. Sense oblidar l'anestèsia. Amb aquest DVD de discursos d'en Montilla, et quedaràs adormit a l'instant. Oh. Compra ja el kit House Doctor i deixa de patir per la sanitat pública, perquè... la teva salut no pot fer vaga. Ah, i no t'amoïnis si alguna operació et surt malament. També disposes del kit per fer-te la teva pròpia autòpsia. La gent no porta els fills al zoo perquè em fot una pudor que tomba. Perdoneu, però algú ho havia de dir. I després, Jorge Fernández Díaz de Polònia. Hombre, Alberto. No, Mariano, sóc el Jorge. Oh, ¿ya has cambiado el nombre? Mejor. Me gusta mucho más Jorge que Alberto. Seguimos en este especial Sálvame, rollazo electoral de los catalufos. Tiene la palabra el señor Montilla. Bien, en estos 7 años de tripartito... ¡Me aburro! Vamos a ver, Kiko, ¿quieres hacer el favor de dejar hablar a la gente?
Señor Montilla, continúe. Gracias. Decía que en estos 7 años de tripartito... ¡Un momento! ¿Queréis ganar 50.000 euros? Envía la palabra a que no me toca una mierda al 6677. Que no me toca una mierda. Enviar. Es que como estos del tripartito van a dejar la Generalitat escurada, hay que buscar ingresos, ¿oy que sí, Kiko? ¿Eh? Bien, decía que estos años de tripartito han sucedido muchas caborias. Señor Montilla, esto es Telecinco, un poquito más de contundencia. El señor Mas es un poco... Bueno, no inadecuadamente... ¡Mire! Sí. Por culpa de este coñazo, estoy haciendo esperar a la tía segunda del masajista del ex de Belén Esteban. Sí. ¿Entiendes? O sea que esté un poquito a la altura. Sí. ¡Un poquito más destroyer, coño! Sí. Vinga, va, Montilla, tu pots. Imagina't que sóc en Castells. Jo, por Catalunya, mato! ¡Perfecto! ¡Muy bien! Señor Mas... Bueno, yo tengo un proyecto para Cataluña bastante guapo. Gracias. Vamos a revifar la economía catalana. Todo y qué... Señor Mas, ¿todo y qué? Vamos a ver, ¿ha dicho una frase subordinada en Telecinco? ¿Pero usted qué quiere, hundirme el share, inepto? Escúcheme, a mí nadie me falta el respeto. Salvo el presidente Pujol. Y solo en la Comisión Ejecutiva Nacional. ¡Oh, guaj! ¡Estupendo! ¡Estupendo! ¿Y yo qué hago? Cómase los sobaos que ha traído la gente del público. Sígueme. ¡Artur! ¡Artur! ¡Artur, hombre! Deixa'm, Jordi Xavier. Merda de Telecinco. I pensar que tu ets català. ¡Qué provinciano! ¡Artur! ¡Sal de ahí, hombre! Que sepas que no estás solo. Este lavabo está muy concurrido. Sí, hay una mujer que es como la Pantoja, pero engordo. Es Falete. Pero mira que eres guapo. Gracias. Quiero salir. Sí, lo que tú quieras. Hasta aquí el cara a cara. Y ahora vamos a entrevistar a Belén Esteban, que esa sí que tiene cara a cara. Déjame, Falito. Quiero salir. Muy bien. Venga. Oye, por cierto, ¿qué estará haciendo Montilla? Pues no ha estado tan mal. El debate en Telecinco, ¿verdad, señora? ¡Aquest humor no ens representa! ¡Aquest humor! ¡Oye! ¡Los indignados! ¡No representa! ¡Me encanta! ¡La culpa de todo! ¡Ese Zapatero! ¡La culpa de todo! ¿Qué dices? Sí, vinga, va, estoy. ¿Qué? Café amb llet per tothom. No, jo estic d'acord, jo vull un tallat. No, és que perquè una persona... Escolteu-me, per favor, el que hauríem de fer és reunir-nos en assemblea. Vinga, sí. Assemblea! Però com se te ocurre mezclarte con este grupo de extrema izquierda marginal y antisistema? Lo he hecho para hundir un poco más al PSOE. Por cierto, ¿has visto las últimas encuestas? Les voy a pegar una paliza que será... Tampoco hace falta que te pases. Hombre, José Mari, con lo que tú has sido. Precisamente, con lo que yo he sido. ¿Cómo te atreves a sacar más diputados que yo? Hombre, no sé, los récords están para superarse. Mariano, yo soy un líder internacional. Doy conferencias por todo el mundo. Tengo prestigio. Tengo un caché. Que ni se te ocurre sacar un diputado más que yo. Que don se te ocurre. Pues que has olvidado todo lo que te enseñé. Hombre, José, ¿cómo me puedo olvidar de todo lo que me enseñaste? Menuda... enseñar te refieres a transmitir conocimientos, ¿eh? Exactamente, eso es lo que quería decir. Sí. Así que, chitón, total Zapatero ya te he hecho todo el trabajo. Vale, capto el mensaje. Oye, por cierto, ¿es cierto que si sacas 200 diputados... ¿Te regalan uno? Mariano, el poder te está volviendo loco. Sé de lo que estoy hablando. José, no te vayas. José, que ahora viene Fernández Díaz, el de verdad. Igual quiere saludarte. Señor Rajoy. ¿Qué? La esperan al set. Oh, me esperan al set. Oh. Pues me pido física. Vamos a ver, Alicia, esto es para los ministerios, no para los premios Nobel. Pues, ¿exteriores? Se lo ha pedido Gallardón. ¡Se siente! Mira, te apunto a... Trabajo. El sorteo dentro de 2 meses. Siguiente, 44.
Es que viene aquí sin saber nada. ¿Y tú cuál quieres? ¡Idiota! Y ya está. Solo la he cogido número para decirte esto. Y tengo más, ¿eh? Mira, el 46, el 67 y el 83. Esta tarde me lo voy a pasar en grande. ¡45! Servidor. ¡Hombre! ¡Alberto! No, Mariano, soy el Jorge. ¿Ya has cambiado el nombre? Mejor. Me gusta mucho más Jorge que Alberto. Bueno, ¿qué te pides? No vengo a pedir ningún ministerio. Vengo porque faltan 15 días para comenzar la campaña y creo, Mariano, que deberíamos concretar algunas cuestiones. Bueno, a ver, no sé. ¿Ya sabes lo de la cadena perpetua revisable? Sí, está bien, pero habría que ir más allá. ¿Más allá de la cadena perpetua? No, me refiero que a plantear más temas. Bueno, no sé. Tengo una propuesta para congraciarme con los catalanes. Extender la oficialidad del catalán a toda España. Madre mía. Bueno, creo que si lo planteáramos como una manera de integrar mejor a Cataluña en el sentimiento nacional español... ¡Sus la fust! Como decís los catalanes. Más propuestas. Sí, prohibir los toros en toda España. Bueno, se podía plantear como una propuesta de defensa del medio ambiente, de defensa de los animales... Ah, ¡bien, bien, bien! Y ahora ya verás qué ideaca he tenido. Voy a nombrar fiscal general del Estado... ¡A Zapatero! No, Mariano, no, pero... por ahí no paso. Todo, soy muy disciplinado, pero todo tiene un límite. Por ahí no podemos pasar. ¡Bravo! ¡Bravo! ¿Quién aprueba? ¿Quién aprueba? La prueba de lealtad al partido. Te hemos preparado una serie de propuestas marcianas para ver hasta dónde llegaba tu sentido de la lealtad. Ara ja sabem que tot i ser de la vella guàrdia tens una plena sintonia amb la direcció. Bueno, diguem que he sobreviscut a molts líders i que ja estic curant d'espans. Sí, sí, sí. Bravo, bravo, bravo. Sí. Muy bien, bravo. Ay, Alberto, digo, Jorge. 46. ¡Imbécil! Oh, lo que ha dicho. Uy, lo que ha dicho. Molt bona nit! Perdonin. Ara es pensaran que això està gravat, és clar. Doncs no és veritat. Són les 10 i 10 i estem... Hem vist que divertit. He fet com si rebobinés, eh? Ai, senyor. Avui seria un bon dia per fotre al carrer tot el departament de realització del programa. Es necessita ser imbècil. Prou! Ja està bé. Millor que no ens fem mal. Anem ara sí a la informació del temps. Ja som a la tardor, encara que no ho sembli. Fixem-nos en el cas de Balaguer. A Balaguer. Es va arribar l'altre dia a 34 graus. Feia 75 anys que no s'havia enfilat tant el termòmetre. Sens dubte, una circumstància molt anormal. ¡Ximpleries! ¡Ximpleries! Mira, parlant de coses anormals. Mini Molina, què haces aquí? I per a què has venido? No em parli d'així. Sembles el Gerard Quintana que parla castellà als seus fills. Yo soy muy fan suyo. Y si él lo hace, yo también. Quin botifler! Catalunya ha perdut un dels seus mites. Ja només quedo jo! Mini Molina, això que dius és de ser molt imbècil. Es pot saber què vols? Com ho saps, que Balaguer fa 75 anys feia tanta calor, si tu només en tens 50? Encara no tinc 50! I aquestes dades tèrmiques que ens donen els nostres col·laboradors són molt fiables. En aquest cas, ens l'ha enviat el Pep Pasqual, de Balaguer. Collons, quin friqui! Aquest no pot mesurar temperatures. Deu estar tancat en un manicomi. I almenys no fa angonieta, com tu. Qui es passa el dia mesurant temperatures? S'ha de tenir poca vida social. Si et tornes a posar amb un dels meus col·laboradors, et faré pam-pam al culet. No tinc por! M'he estat preparant per la festa dels
sopers de diumenge i no tinc por de res, ni de tu ni dels teus amics friquis. Ui! S'acosta una onada de fred polar. Ai, s'ha quedat sense paraules. Així n'aprendràs a riure-te'n dels meus col·laboradors. I ara sí, anem a veure el mapa de símbols que tenim preparat. Vaja, sembla que a realització s'estan tocant la pera, com sempre. Cabrons! L'illa, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, dalt del tren, tots anem a dalt del tren, tots anem a dalt del tren, hi ha lloc per tota la gent. Ja tenim el corredor mediterrani a tocar. Fantàstic! Això no hauria estat possible sense l'ajuda inestimable del ministre Blanco, que només va presentar 5 traçats alternatius. 5! Un d'ells comunicava els grans centres industrials i logístics de Cuenca, Tomelloso i Calanda. I al final la via desembocava al Cantàbric. Per tant, la competència ha estat dura. En Blanco va ser ahir a Catalunya per celebrar-ho. En té motius. A partir d'ara, com que es podran enviar paquets arreu d'Europa, els socialistes tindran una manera barata de viatjar. Així doncs, Catalunya i el seu producte interior brut estaran més ben connectats amb Espanya i Europa. Ara bé. Això no exclou que el nostre interès està en seguir avançant en el camí cap a la transició nacional. No ens oblidem que en qualsevol moment hem de poder assolir el dret a decidir. I si no ens escolten les reclamacions en aquest sentit, tirarem endavant fins a aconseguir la cosa que... Ràpid, se m'han acabat els eufemismes per no haver de dir independència. Falta de dependència? Territorialització del poder executiu, signa interrogació. Ens terrenal amb ànima administrativa pròpia. No, potser millor ens terrenal amb molta vida interior, com els personatges de la Maria de Pau Gené. Ja els he gastat tots. Oh, sí! Àrea de gestió interna no dependent. Subdivisió geogràfica amb seient a les Nacions Unides. Ja ho tinc! Estructura geopolítica autodependent. Això em passa per confiar en escriptors. Sou tots uns progres d'esquerres. Colla de progres, tu, aquesta allà, el papa. Oblideu tot el que hem dit i quedeu-vos amb el més important. La setmana que ve, el Polònia del dijous s'emetrà dimecres. Perquè el dijous fan el futbol que normalment fan el dissabte. Només la setmana vinent. Ha quedat clar? No em digueu que no ho heu entès, perquè hi ha un programa que es diu Divendres i el fan cada dia. No fotem. Per tant, Polònia, dimecres. Catalans, catalanes, ha passat més dalt del tren. Visca Catalunya. Amb il·lusió. Born in the Ramadan. Veràs que... Perdó. És que estava en un altre lloc. Collons, l'Omsto! Trobo que per ser portat... Perdona, eh? És que dic collons, l'Omsto. Collons, l'Omsto. Collons. Ai, això et fas tu! És que ja m'ha costat a mi aguantar el riure. Et presentem el kit House Doctor! Ràpid, se m'han acabat els eufemismes. Fill de p***. Fill de la gran p***. Pensava que s'amagava, estava així.
et presentem el kit House Doctor. Que és com el doctor. Estic per greu, tio. I què es fa amb aquestes piles? Doncs intenta treure. Què fa? Que això, que fa que les piles... Bravo, gràcies. Bravo, bravo. Gràcies.